Aquesta serà segurament la capella propera a restaurar, que per començar notem una cosa, el plafó del mig, que sí ho està restaurat, és la mort de Sant Francesc Xavier. Aquest sí que ho està perquè va anar a una exposició a Girona dedicada al barroc i la condició per poder deixar la peça és que tornés restaurada, i així ha estat. I és el lloc, aquí també hi havia un gran retaule barroc i aquesta peça li correspon, per tant aquí mateix es deixarà. Però com veieu per les imatges, tot aquest marc, aquest retaule dedicat al Sagrat Cor, doncs això és una cosa de després de la Guerra Civil, ho restaurarem, es netejarà, es revindran els colors, molt bé, i banda i banda, que ara està buit, ja hi ha dos quadres que ja estan restaurats, tenim allà la capella dels Dolors, a punt que quan estigui restaurada i il·luminada tota la capella, doncs puguin retornar en el seu lloc. També ens surten dalt a la volta algunes pintures, no de la qualitat de la capella veïna de Sant Isidre, però que veurem quin tractament hi donem. Hi ha, com veieu, com unes lluminàries, com uns àngels, semblen d'una categoria artística inferior, molt inferior, però hi són, doncs val la pena que es vegin bé, es retornin als seus colors i quedin ben il·luminats. Per tant, aquesta és la propera capella que tenim previst de restaurar ja a la segona quinzena del mes d'agost. Aquesta és la capella i el cambril de la Mare de la Candela que, de cara a les decenals, millor dit, de cara a l'inici de l'any jubilar, que començarà el dia 24 de gener del 2010, voldríem tenir restaurada. Aquesta capella s'ha anat deixant, primer perquè el temps passa, però també perquè aquí s'hi encenien els llantions, i cosa que ha donat tot aquest color una mica grisenc, tot aquest color brut, que per tant la pedra s'ha de netejar, però aquí la feina principal, la més cara, són aquests dos grans quadres que representen per una banda la presentació, que és la festa del 2 de febrer, presentació de Jesús al temple, i el quadre que representa la institució de les festes decenals, que és tal. Clar, són quadres tan grans que no es poden treure del lloc, s'hauran de restaurar aquí mateix. Això és la peça principal, després pugem dalt un moment al cambril i veurem la resta, però aquí a veure si és possible, nosaltres creiem que sí, que l'inici de l'any jubilar que ha concedit el papa a la nostra església de Sant Joan i a la capella de la Mare de Déu ha concedit com a preparació per les decenals, que anirà, com acabo de dir, del 24 de gener del 2010 fins al 6 de febrer del 2011, doncs puguem lluir aquesta capella tal com es mereix. És l'obra principal, la més cara, la més ambiciosa, que ens hi volem posar i que estem ajustant pressupostos de manera que just acabada la capella del Sagrat Cor, d'aquí al costat, puguem iniciar aquí. Pujarem dalt un moment dalt del cambril per veure els espais que ja hem tret els quadres i que estan ja restaurats i que per tant veurem la resta de l'espai a preparar per a col·locar aquests quadres ja restaurats. Aquest és el cambril de la Mare de Déu, el lloc més íntim i més bonic, però també, com veieu, que té més feina. Aquí hi ha uns espais que són aquests quatre més petits, els quatre cantons, que ja són quadres restaurats, els tenim a la capella dels Dolors, n'hi ha dos damunt de les dues portes, que també les tenim ja a punt de col·locar, i aquest, que és el que està pitjor, és el que necessita, després ja amb la imatge ens hi podem aproximar, estrips, és un quadre que està molt malmès i que necessita moltíssima restauració. El de més, demanarà una neteja, demanarà una envernissada, un repàs també de la imatge, la imatge de la Mare de Déu, que té alguns detalls que t'hi pots aproximar, que, com veieu, el peu necessita refer-se. Per tant, aquesta és la il·lusió que tenim, de manera que quan comencem la preparació de les decenals, aquest lloc pugui tenir tot el seu lluïment. Hi ha la cúpula, et pots aproximar-te una mica, també com veieu, del capdamunt, això també necessita, perquè quan plou és una mica perillós, ja comença a ser mica perillós que hi puguin haver les goteres, els vitralls de damunt de les portes. Estem en el lloc, com deia, més emblemàtic i que és el centre, com diem,
de la ciutat Estel, com cantem, és el lloc més emblemàtic de les festes i que creiem que tots ens hem d'il·lusionar perquè llueixi com al començament.